que la segona etapa de la Volta hagi sortit aquest dimarts des de Mataró ha tingut un impacte positiu en el sector local de l'hostaleria i la restauració, però potser no tant com s'esperava, a diferència de fa dos anys, quan la ciutat va ser escenari de l'arribada de la sisena etapa i hi ha hagut només un hotel que hagi allotjat participants de la competició. I pel que fa als establiments de l'entorn del Camí de la Geganta, satisfacció entre els que han servit més cafès i menús que altres dies i decepció entre aquells que han patit el tall del carrer. L'URH Ciutat de Mataró ha donat allotjament a un centenar de persones en concret i han passat la nit de dilluns a dimarts dos equips participants de la Volta a Catalunya, el basc Euskaltel i el francès Groupama. També ho han fet prop de 70 agents dels Mossos d'Esquadra que aquests dies s'encarreguen de la seguretat de la competició. Per a l'hotel, situat al barri del Pla d'en Boet, allotjar participants de la Volta ha estat molt positiu. Una percepció compartida per alguns d'aquests mateixos clients. Home, té un gran impacte a l'hotel, té un gran impacte. Tenim dos equips i llavors tenim també el grup dels Mossos d'Esquadra, que són els que els acompanyen a la Volta, a tota la Volta a Catalunya. De la Volta, no, normalment repeteixen sempre aquí a l'hotel. Pues en Mataró yo creo que ha sido más, un día tuvimos un final de etapa en la Volta, que estuvimos muy bien nosotros personalmente, el equipo tuvo una buena actuación y luego el resto ha sido que nos ha tocado dormir aquí, pero hemos salido a otros lados. Y este año pues sí, tenemos la salida a 1 kilómetro desde aquí y te da tranquilidad también para el día siguiente. Al final mucha gente, siempre se acerca gente aquí al camión, al autobús, porque se ve que hay muchos chiquillos también que corren en bici y es bonito, ¿no?, que te vengan a ver, a animar y pues a apoyar un poco, ¿no? El dia fort dels bars i restaurants ha estat aquest mateix dimarts. Així, per exemple, al bar La Nova Geganta i al restaurant japonès Tu Diràs s'han omplert sobretot al migdia. En el cas de la cafeteria Que Tentación hi ha hagut clients des de primera hora del matí, com explicava la seva responsable, Adina Basile. Bastante. La verdad es que sí, para ser un día laborable y también en las ventas se ha notado. Sí, sí, muy bien. Por lo menos... Yo muy encantada. Claramente, claramente. Más cafés y más de todo. Bocatas y bollería y zumos y de todo. Sí, sí, muy bien. No han tingut la mateixa sort altres establiments propers al Camí de la Geganta. La botiga de menjars preparats, el Fogonet d'Elma o el basar xinès Kei han perdut alguns clients per les restriccions de mobilitat al carrer.